El gestor de referències et permet, en el cas que haguis de treballar amb molta bibliografia i amb molts articles, amb moltes referències, tenir tota aquesta informació endreçada i d'una manera que és fàcil de treballar i de trobar els documents quan els necessites. En el cas d'altres funcions més complementàries, pots a vegades utilitzar-lo per tenir contacte amb altres grups de recerca o, el que és més important, en el cas d'escriure documents, per crear una bibliografia d'una manera molt ràpida. Mendeley és molt fàcil d'utilitzar si el compares amb altres gestors. És tan fàcil d'utilitzar com organitzar la teva carpeta del teu escriptori, perquè són arxius que els pots arrossegar i fàcilment pots crear una carpeta i pots moure en funció de com tu vulguis tenir organitzada la teva bibliografia. A l'hora d'utilitzar Mendeley per incorporar nova bibliografia quan fas cerques a través d'internet també és molt senzill, perquè simplement amb un únic botó, en el moment que trobis un document que t'interessa, pots fer importes de manera automàtica, sense haver d'introduir cap dada, sense haver de clicar cap informació addicional. Mendeley el faig servir sobretot per gestionar totes les referències o tots els articles amb els que treballo, per tenir-los ben organitzats. Però a la vegada per mi també és una eina molt important com a xarxa social per tenir contacte amb altres investigadors amb els quals tenim treballs en comú i a través de Mendeley podem compartir la bibliografia. No només compartir-la, sinó que podem treballar sobre aquesta bibliografia, destacant allò que ens interessi, subratllant o afegint comentaris que després són visuals o es poden compartir fàcilment per tots els membres del grup. Per mi els principals avantatges de treballar amb Mendeley és lo fàcil que és treballar amb aquesta eina, ja que totes les principals funcions es fan de manera molt ràpida, des d'importar quan fas una búsqueda a través d'internet, des de quan trobes documents o fins i tot si tens una carpeta creada per una búsqueda molt concreta, arrossegant fàcilment, automàticament i sense haver d'introduir cap dada, si els arxius, els PDFs tenen introduïdes les metadades de manera correcta, fàcilment apareix tota la informació de manera automàtica. També, per mi, és un avantatge molt gran el fet de poder treballar en grups, de manera de poder compartir arxius i que totes les persones al mateix moment puguin incorporar comentaris, puguin destacar allò que és interessant de cada un dels articles o dels documents que treballis i això és molt important a l'hora de poder treballar en grups que estan situats en diferents llocs. És una cosa molt interessant, per una altra banda, el fet de la creació del perfil de Mendeley, de manera que automàticament a la web de Mendeley surt un perfil amb les teves publicacions sempre i quan tu l'únic que has de fer és arrossegar aquells articles que et pertanyen a tu i indicar com que són teus. Sense haver d'introduir cap informació més, apareix un perfil actualitzat en tota la teva producció científica. I finalment també trobo molt interessant de Mendeley el fet de poder fer una búsqueda dintre de les teves carpetes. Quan tens una bibliografia molt gran amb moltes carpetes, pots fer una búsqueda de paraules clau i amb aquesta búsqueda de paraules claus no només les busca en les dades de títol, autor o abstract, les busca fins i tot a l'interior de cada un dels arxius, de manera que és molt ràpid trobar aquella informació que saps que en algun moment l'has llegida, però que en aquell moment no recordes en quin dels documents, i això és una eina molt útil. Per mi el principal inconvenient és el fet que no tothom està disposat a utilitzar un gestor. Tot i veure els avantatges, moltes vegades a la gent li costa fer el pas, perquè s'ha treballat de tota la vida, han treballat d'una manera, recopilant la informació i fent-la de manera manual. Quan tu vols crear un grup en el qual vols que tots els participants aportin els seus documents, amb els seus comentaris, em trobo que en moltes ocasions la gent li costa fer el pas i, per tant, l'eina aquesta tan útil de fer grups compartir informació perd interès i perd utilitat. L'ús que fem com a xarxa social està molt destinat al fet que quan nosaltres estem treballant en diferents temes en els quals hi participen diferent gent de diferents universitats, ens és una eina per tenir tota la informació sincronitzada. Per exemple, en el cas de dirigir una tesi, és molt important que el doctorand faci una primera cerca intentant seleccionar aquella bibliografia que és interessant i aquella en la qual ja no cal que ens hi parem perquè no és del nostre tema o pel que sigui. Per tant, fer una primera selecció en la qual el doctorand pot preseleccionar aquells articles que poden ser d'interès perquè tu et centris en treballar, és una eina molt útil i t'estalvia molt de temps. També com a xarxa social el fet que et doni visibilitat
sense haver de fer absolutament res, simplement classificant tots els articles o tots els documents que et pertanyen a tu, també penso que és una cosa que és important de cara a donar-te visibilitat i que la gent sàpiga en què estàs treballant al dia a dia. La creació de bibliografies és una eina molt interessant perquè una vegada ja tens endreçada tota la teva bibliografia en les teves carpetes, tal com la vulguis tenir organitzada, és molt fàcil introduir totes aquestes referències en el moment que estàs escrivint un document. Simplement clicant un botó i fent una búsqueda amb les inicials, les primeres inicials, ràpidament t'apareix un llistat amb tots els articles que correspondrien a aquesta búsqueda i pots seleccionar-lo i de manera molt ràpida ja tens la cita. A l'hora de crear la bibliografia d'aquestes cites, també hi ha una gran quantitat de plantilles amb diferents estils que et permet, per la gran majoria de revistes, o com a mínim en el nostre cas, en totes les revistes que hem treballat i hem publicat fins al moment, hem trobat una plantilla que es correspon adequadament al format que demana la revista. Bé, els que som advisors ho som perquè abans de que la universitat fes el pas d'adquirir aquest gestor, alguns membres de la universitat ens vam interessar per aquest gestor. Vam formar part d'una prova pilot en el qual vam conèixer de prop l'eina, alguns ja feia temps que estaven treballant, i el que podem oferir nosaltres és el fet de l'experiència, el fet que portem més temps, que som persones que realment la utilitzem dia a dia aquesta eina. El que podem oferir és, si hi ha dubtes de funcionament o alguns problemes que els hi puguin suggerir, es poden adreçar a nosaltres i nosaltres podem intentar, si sabem com es pot solucionar o si ens hem trobat en el mateix cas, intentar donar una solució i aconsellar en aquest sentit.